A primeres hores d'avui dimecres 18 de març i al Saló de Plens de l'Ajuntament de Vinaròs s'ha fet la presentació de la Passió d'Ulldecona, que la tindrem a l'ermita tot just el dia 4 d'abril. Per tant, hem tingut la presència al Saló de Plens de l'Ajuntament vinarosenc de Salvador Oliver com president de la Federació de Confraries de la Setmana Santa, així com Jordi Carapuig, president de la Passió d'Ulldecona, i l'alcalde de la ciutat de Vinaròs, Juan Bautista Juan, qui ha estat l'anfitrió i el que ha donat la benvinguda. Per tant, cal recordar que la Setmana Santa de Vinaròs és festa d'interès turístic autonòmic i, per tant, Salvador Oliver, com a president de la Federació Confraria de la Setmana Santa, ha donat l'última hora i algunes que d'altres novetats imminents que tindrem dins de la programació de la Setmana Santa a Vinaròs. Però en primer lloc ha estat l'alcalde de Vinaròs, Juan Bautista Juan, el que s'ha dirigit als mitjans de comunicació. I que, com després en el desenvolupament de la presentació, tindrem oportunitat de conèixer pues, què incluirem dins d'esta Setmana Santa en el que considerem que tenim moltes coses que aportar i algunes novedoses, i les relatarà en veu del president de la Federació de Cofradies i també, com dia, per part de Jordi en la incorporació de part de la representació de la Passió d'Ulldecona aquí en la Setmana Santa de Vinaròs. Dic que esta nova Junta de Cofradies ja va començar el seu treball l'any anterior, però sí és cert que, com és conegut per tothom, vam tindre pues, l'immoble principal de la nostra ciutat, l'Església Arquitectural, en obres i en exposició, sobretot en l'última etapa, en exposició de la llum de les imatges, i la veritat que és enguany quan tenim l'oportunitat pues, de poder disfrutar del propi immoble en tot el seu esplendor després d'esta magnífica restauració que vam tindre gràcies a la llum de les imatges, i com no, la possibilitat de l'apertura del carreró que llibera l'immoble dins del casco antic, i que tindrem l'oportunitat, i com dic, de tornar inclús a ficar en valor l'estàtua que es va fer en commemoració a la Setmana Santa, l'estàtua dels Caputxinos, per dir-ho d'alguna forma, i que, com bé saben, inicialment se va instal·lar en la plaça Sant Agustí i que en posterioritat pues, vam tindre que retirar-la per diferents qüestions que més val no recordar, per algun incívic que va fer actuacions no correctes, i que la vam posposar a la seva col·locació definitiva quan s'acabés aquesta exposició de la llum de les imatges i en el lloc i en el punt en el que creiem que pogués tindre pues, més significació i més representació en aquest cas, i dins de la Setmana Santa pues, podrem gaudir una vegada més d'esta magnífica obra d'escultura que tenim oferida per la Setmana Santa, en aquest cas per la Federació de Cofradies, i estarà ubicada en este carreró, adjacent, en la part més ampla, en la part de la plaçoleta que s'ha generat, i que la tindrem ja de forma contínua en este lloc per a poder disfrutar d'esta peça. I sobretot el recolzament de l'alcalde, no? És important per a tots nosaltres, per a la Federació de Cofradies de Setmana Santa, pues, tindre l'apoi inconstitucional de l'Ajuntament i el suport personal del seu alcalde. Com tots sabeu, el 27 és el dia del pregó, que estaran tots nosaltres el cardenal de Barcelona, el monsenyor Lluís Martínez Sistà. Vull repetir una vegada més que ell hagués tingut que estar aquí l'any 2013, no va poder ser perquè estava convocat al conclave per la elecció del papa, però que sí que va posposar el seu pregó pel 2015. I així serà. Si Déu vol, el proper divendres 27, el pregó i, per tant, l'inici de la pròpia Setmana Santa vinarosenca se farà en el seu Parlament. El dia següent també hi ha un acte molt important, un acte cultural que ens ompli d'orgull i de satisfacció. És la presentació d'un llibre molt important,
molt important per tot el món, però especialment per a aquells estudiants de Belles Arts, de la història de l'art, que l'han estat esperant durant molts anys en Candeleta. És un llibre que parla del, és un inventari que se va fer durant l'any 33 al 37, 36 antes de la guerra, de tots els monuments de l'antiga diòcesi de Tortosa, que com sabeu arribava fins a Almenara. El seu autor és mossèn Milian. El diumenge 28, que serà, perdona, el diumenge 29, que és diumenge Rams, com tots sabeu, pues, serà el Via Crucis a l'ermita, i després pues, ja entrem de ple a la Setmana Santa, les processons de dijous i divendres. En quant a les processons, també hi ha variacions que vos vull anunciar en aquest moment, i és de que les processons sortiran de dos llocs diferents. Per un costat, de la Iglesia Santa Magdalena sortiran aquelles cofradies que porten al coll, o sigui, que són el Cautivo i la Mareu de la Mercè, Sant Pere i el Crist dels Marines. Sortiran de Santa Magdalena als 9 en punt. I la resta de cofradies sortiran, com sempre, de l'Arcipestal. I després, bueno, després ve el plat fort d'aquest any, que és la Passió de Ullacona. La Passió de Ullacona se farà el dissabte de Glòria, a les 6 de la tarda, a l'entorn de l'ermita, un lloc, com tots sabeu, encantador, un lloc molt adient per fer aquesta representació, i per tant pensem que si fa bon temps serà un espectacle molt digne i molt bonic. El muntatge este de la Passió aquí a l'ermita va néixer ara farà algo més d'un any en una conversa que vam tindre en Salvador, que ja ho tenien ells al cap, i enguany doncs, bueno, vam entrar nosaltres a la nova directiva del Patronat de la Passió, entre les nostres prioritats era fer territori, perquè considerem que la Passió no és només Ulldecona, sinó que és tot el territori de la part sud, de la part de Tarragona i la part de Castelló. Diem que 100 quilòmetres a la part d'Ulldecona amb un compàs fent una redoneta hauria de ser lo potent, lo fort de la Passió d'Ulldecona. En aquesta aposta, llavors vam parlar amb Salvador, li vam comentar, a veure, Salvador, el que havíem parlat ara fa un any, vam anar a l'ermita i francament vam quedar meravellats de les possibilitats que hi ha en aquell entorn natural de fer uns passatges de la Passió d'Ulldecona. Vam creure convenient que per fer la primera arrencada havíem d'anar-me, diem-li, a la part final, diem-li a la part de sabem que la Passió d'Ulldecona consta de tres parts, que és la vida, passió i mort, i vam creure convenient que havíem de començar, que és la tercera part, la part de la mort, i en aquest cas, tenint en compte l'entorn, era aprofitar la plaça i la porxada, fer el que és el pretori, fer el que és el juí de Pilats, a la plaça mateixa de l'ermita. Lògicament, la Coral García Julve arrencaria l'actuació amb un cant, faríem el que és el juí de Pilats, flagelació i coronació d'espines i la sentència de mort, sortiríem del que és la plaça, del que és la plaça de l'ermita, sortiríem per l'arcada i moriríem a les oliveres que hi ha entre l'ermita i la creu, la Coral García Julve tornaria a actuar, sempre aniria la coral omplint-nos l'espai de trànsit, aniria la coral omplint-nos, faríem el que és el carrer de l'Amargura entre les oliveres, fins a arribar al que és la base de la creu, pujaríem dalt i dalt faríem el que és ja la crucifixió de ballament, que és un dels punts més delicadets perquè baixar-lo en el llençol de la creu, si no hi ha molt, igual que la pujada de la creu, si no hi ha molta coordinació és on hi ha perill, faríem el davallament de la creu i l'enterro, acabaríem, si em permeteu, Salvador, amb la García Julve fent-nos, què faria, el rèquiem? L'Aleluia. Acabaríem en l'Aleluia de Händel i crec que tot això, que pot ser una horeta i algo de duració, pot ser un principi d'algo potent, que entre la Setmana Santa de Vinaròs, que ara ha estat ja declarada d'interès turístic autonòmic, la Passió d'Ulldecona d'interès turístic nacional, crec que són dues potències que podem arribar a poc a fer una gran actuació Setmana Santa aquí baix i potenciar el que és territori, el que és Ulldecona, Vinaròs, que en definitiva hi ha al mig un riu que simplement és anecdotari que està allà al mig.